per la meva consciència i honor i per les meves conviccions, complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor de l'Ajuntament de l'Alcúdia en lealtat al poble i al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma de l'Estat. Promet, per la meva consciència i honor i per les meves conviccions, complir fidelment amb les obligacions del càrrec de regidor de l'Alcúdia, amb lleialtat al poble i al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Robert Martínez Huit, 40 sobre Fallos 7 i 2 més. En conseqüència, Robert Martínez Corretxer queda proclamat com a alcalde. Procedir serà donar la paraula als diferents portaveus dels grups polítics que han obtingut representació en este plenari. Començarem per algú de compromís. Marco, de la paraula. Bon dia, senyor alcalde, regidors i regidores, veïns i veïnes de l'Alcúdia. Tinc l'honor i la satisfacció de representar a Compromís per l'Alcúdia junt al meu company, Pasqual Ortega, com a regidors d'aquest Ajuntament en la legislatura que ara comença. En primer lloc, vull felicitar públicament a Robert Martínez, que tindrà la responsabilitat de ser alcalde durant els pròxims anys, i desitjar-li sort i encert en la tasca que ara comença. Felicitar igualment a la resta de la corporació elegida en les passades eleccions, als 8 regidors i regidores del Partit Socialista i als 7 del Partit Popular. Vull fer un agraïment públic als 892 veïns i veïnes de l'Alcúdia que el passat 22 de maig confiaren en la nostra candidatura, augmentant en quasi un 30% els nostres vots i fent possible que la nostra opció dupliqui el nombre de regidors. Felicitar igualment al poble de l'Alcúdia per el seu civisme, perquè hem comprovat durant tota la campanya el comportament respetuós i democràtic manifestat cap a les distintes opcions polítiques dels nostres veïns i veïnes. Vull començar aquesta intervenció parlant d'un moviment conformat per gent de tota edat i condició, però majoritàriament jove, que ha despertat les consciències de moltes persones i s'ha sacsejat els fonaments de la nostra societat. Em referix al moviment del 15 de maig, als indignats i indignades que ocupen les places de moltes ciutats espanyoles exigint una regeneració democràtica al nostre país, demandant canvis profunds en el nostre sistema. Aquest moviment suposa una injecció d'esperança democràtica en el futur del nostre poble, de les seues exigències de justícia, de democràcia real, de transparència i de participació. A l'Alcúdia, aquestes eleccions han suposat un fet inèdit en la nostra recent història democràtica. Per primera vegada en 32 anys, l'Alcúdia es governarà sense majories absolutes. Des de Compromís per l'Alcúdia, valorem el significat d'aquest fet pel que suposa d'augment de la pluralitat al nostre poble, per la instauració d'un nou temps a l'Alcúdia de pluralitat i diàleg. Som conscients del paper clau de Compromís per l'Alcúdia en aquesta nova situació i volem administrar-lo amb prudència i responsabilitat. Però també hem de reconèixer que no hem guanyat les eleccions, que són altres els partits que han comptat amb el suport majoritari del nostre poble. Aquesta prudència i responsabilitat no està renyida a la demanda de canvis profunds en determinats aspectes del nostre Ajuntament. Els nostres votants ens han demanat que exercim un paper de control i per aquest motiu, com ja hem manifestat públicament, Compromís per l'Alcúdia no s'integrarà ara per ara en les tasques de govern de l'Ajuntament de l'Alcúdia. Hem basat la nostra campanya i la nostra trajectòria durant aquests 8 anys a l'Ajuntament en els principis de participació, transparència, austeritat i solidaritat. Treballarem per una verdadera participació ciutadana com a element central i vertebrador de la política municipal. No podem acceptar la màxima de tot per al poble però sense el poble. Cal establir mecanismes que possibiliten la participació de la ciutadania en tot el procés de presa de decisions, ja que sense participació no hi ha autèntica democràcia. Treballarem per la transparència política, que ha de ser una pràctica quotidiana que reforci la dimensió ètica de les institucions. Transparència no sols cap a nosaltres, cap als polítics,
sinó fonamentalment cap a la societat, cap al poble, perquè és el poble el que té dret a conèixer a què s'ha destinat fins al darrer cèntim gastat pel nostre Ajuntament. Des de les institucions cal donar exemple al conjunt de la societat i per això pensem que l'austeritat ha de ser un valor important dels nostres representants. Austeritat amb els diners públics que són de tots i de totes, prioritzant les despeses socials i eliminant totes aquelles innecessàries o superflues. I finalment, solidaritat amb els més dèbils, amb els més colpejats per una crisi de la que no han sigut responsables, els desocupats i desocupades, els jubilats amb pensions de misèria, les famílies amb dificultats econòmiques, els immigrants o els joves que no troben feina. El fet de no participar en les tasques de govern no vol dir que Compromís no es comprometa amb el futur del nostre poble. I en aquell sentit anem a arrimar el muscle per aportar el millor de nosaltres mateixos, no sols de Pasqual i de Paco, sinó de tot el nostre col·lectiu. En aquest sentit, i perquè trobem necessari garantir una estabilitat a l'Alcúdia, és una prioritat per a nosaltres arribar a un acord programàtic amb el Partit Socialista, un acord que siga satisfactori per als dos partits i que doni compliment a les nostres principals demandes. Compromís per l'Alcúdia, que se situa en el camp de l'esquerra, l'ecologisme i el valencianisme, treballarà per fer possible polítiques socials en defensa dels serveis públics, uns serveis públics de qualitat que són els únics que poden garantir una autèntica igualtat entre les persones. Estem parlant de la sanitat i de l'educació, però també dels serveis bàsics municipals que han de ser gestionats públicament. Apostem pel paper central de l'ecologia i la sostenibilitat, per un nou model territorial i urbanístic que acabe amb l'especulació que tan cara ha costat al poble valencià. Defensarem les nostres senyes d'identitat, començant per la nostra llengua, el valencià, davant les agressions i les amenaces cap a l'ensenyament en les escoles i en tota la societat. Per això ens unim des d'ací a totes les veus que reclamen un ensenyament plurilingüe de qualitat. Treballar pel nostre poble, millorar la qualitat de vida dels ciutadans i de les ciutadanes és la nostra màxima aspiració i a ella dedicarem els nostres esforços. Estem segurs que en aquesta nova situació l'Alcúdia eixirà guanyant en el camí cap a una societat més justa, més lliure i més solidària. I vosaltres, veïns i veïnes de l'Alcúdia, també teniu una gran responsabilitat. La democràcia no pot limitar-se només a votar cada 4 anys. S'ha de comptar permanentment amb la ciutadania, perquè des d'ací us animem a que feu arribar les vostres propostes i crítiques. Us animem a participar activament en la vida política i social de l'Alcúdia en el camí cap a una democràcia real. Per a finalitzar, volia manifestar el nostre compromís amb l'Alcúdia amb uns versos de Mario Benedetti, escritor i poeta d'Uruguai, del seu poema Hagamos un trato, y que dediquem al pueblo de l'Alcúdia. Hagamos un trato. Compañera, compañero, usted sabe que puede contar conmigo, no hasta 2 o hasta 10, sino contar conmigo. Muchas gracias.